Benvinguts. El títol del tema d'avui, anava a dir ponència, però no m'atreveixo. Faré una introducció amb els coneixements, diguéssim, que he pogut reunir, no? Diguéssim. Aquest és el títol, és a dir, la contradicció entre el gènesi i la ciència. Bueno, és un títol ja que vol provocar, és a dir, és com, diem, potser assumim que és contradictori totalment, potser venim amb aquesta idea, però si rasquem una miqueta potser no és tan contradictori. El que diu el Gènesi, em refereixo al primer capítol fonamentalment, i la cosmovisió actual de la ciència, fins i tot. Bé, ara ja entrem en matèria. El món, què creieu? Que es va fer en 7 dies o en 13.700 milions d'anys? Bueno, 13.700 o 13.800, haureu vist aquesta xifra, també 13.800. Jo crec que posats aquí ja no val la pena, no? Ja no ve de 100 milions d'anys, no? Entre 7 dies i això. Però es diu així perquè realment la xifra calculada avui en dia està entorn als 13.760-80. Vale? Això parteix d'uns models que s'han comprovat per ara abastament, és a dir, suficientment, que l'univers és així. Després donaré alguna pinzellada més d'això. I parteix d'observacions que podem fer des de la pròpia Terra i des de satèl·lits. Per exemple, un satèl·lit que ens va ajudar molt amb això, que ens continua ajudant, és el Hubble, és el telescop Hubble. Ara se'n llançarà un de nou, que és el James Webb, que millora la precisió de les mesures, etc., en la qual es podrà refinar fins i tot les mesures aquestes, l'antiguitat de l'univers, tal com els models ens indiquen, no? que es pot calcular. Bueno, 13.000 i escaig, no? 7 dies no, això de 7 dies sembla massa pur, no? Està clar, no? Ara anem a veure-ho. Però clar, això, a vegades, sempre fem preguntes dicotòmiques, no? O és A o és B. Això, per exemple, en la política mateix passa molt, no? És a dir, o ets de dretes o ets d'esquerres, o vull d'una zona jardinada o no la vull, o tot és així, dicotòmic. Funcionem així, no sé. Però hi ha una altra via d'anar pel món, que és dir, home, anem a posar-nos d'acord, potser tots tenim una mica de raó. Quan parlem de veritat, en anglès és això, this is true, o sigui, això és veritat, aquest simbolitzaria un objecte tal com un cilindre, en el qual l'alçada del cilindre, aquesta mida, fos igual al diàmetre, no? Llavors, imaginem aquest objecte, que no el poguéssim veure, que no sapiguem ni que existeix, perquè no l'hem pogut veure, però veiem les seves projeccions, és a dir, les seves ombres, no? Aquesta paret, en aquesta paret. Nosaltres imaginem que només podem caminar per aquestes parets i veiem ombres. Sí, no? Per aquestes parets, aquí volien un cercle i diu, allò és un cercle. Mira, és un cercle. I els que anessin per aquesta paret dirien, això és un quadrat. Qui té raó? Els dos. Això és una màxima que jo crec que en el decurs de les trobades de diàleg d'aquest any, pel plan una mica que hem fet, que després els posarem, doncs sempre serà així, és a dir, veritablement és quan una cosa és certa l'altra deixa de ser-ho. Seguim. La Bíblia. Aquí utilitzaré uns apunts. La Bíblia, bueno, el mateix nom, no? El mateix nom Bíblia significa paper, significa diverses coses, no? I significa rotllos. I això ve dels rotllos en el qual s'havia conservat els primers llibres de l'Antic Testament, no? Del conegut Antic Testament, no? Escrits en hebreu, no? Arameu també em sembla que hi ha. Per tant, això ja seria una cosa actual, això és un rotllo modern, diguéssim, del llibre cap als hebreus, pels jueus, és la Tanaj, T-A-N-A-J. La Torà és una altra cosa, que després ho veurem. Llavors, això seria la traducció grega, que va ser la manera, diguéssim, d'arribar,
s'estengués, no? la Bíblia pel món mediterrani, pel món, no? D'aquella època, i després es va traduir al llatí, la Vulgata va ser la primera traducció, i bé, amb això es va escampar evidentment moltíssim, no? I després hi ha hagut successives traduccions. Consta del Antic Testament i el Nou Testament, que es va afegir després. De fet, va ser arran de diversos concilis de l'Església, al principi, després va ser la catòlica, no? Però de l'Església cristiana, que el primer concili va ser el de Roma de l'any 382, es va instituir com a cànon bíblic, cànon, no? Llibre sagrat, llibre oficial, no? Inspirat per Déu, i es va ja en aquell moment afegir els llibres de l'Antic Testament, de la versió dels 70, es diu, la versió grega, i que provenien d'allà, i també el Nou Testament. Però després van haver-hi posteriors canvis amb concilis regionals, i finalment el concili de Trento, que aquest és un que comença l'any 1545 i com que es va interrompre diverses vegades i va durar molts anys, va acabar. I llavors allà, que era el temps de la contrarreforma, recordarem. L'Església se sentia amenaçada per la reforma protestant, no? I llavors allà es va fixar ja definitivament com a cànon i es va declarar dogma, no? La Bíblia completa que coneixem, que em sembla que té 73 llibres, si no m'equivoco. D'aquesta Bíblia, els primers 5 llibres es diuen Pentateuco o Torà. Els jueus li diuen la Torà. Són els 5 primers llibres. I bueno, també aquesta foto era intencionada per veure el problema de les traduccions, no? Aquest problema s'arrossega fins ara, és a dir, a vegades per una paraula les tesis que s'han arribat a fer, és a dir, perquè en grec van dir això però en hebreu volien dir això d'altre, és a dir, i pot canviar totalment el significat i la interpretació, no? Que posteriorment s'ha fet, no? El Gènesi, bueno, com que no tindrem massa temps, però jo us volia introduir i llegir una miqueta per qui o no l'hagi llegit mai o bé doncs, potser no se'n recorda, jo mateix no me'n recordava gaire, l'havia llegit quan era jove, molt jove. Llegiré un fragment, vale? I després anirem a resumir-ho perquè si no el temps se'ns passarà volant. Sí. I també hem de fer diàleg, entre tots, lògicament. Diu així, això està agafat de la Bíblia Montserrat, que és la traducció al català, potser no és l'única, però ha sigut potser la primera, no? Possiblement, no? Feta a Montserrat, pels monjos de Montserrat, etc. No sé dir l'any, però ja és una cosa com bastant més recent. I em sembla que va anar als orígens, no al llatí, no al grec, és a dir, a les llengües originàries. És a dir, i això és el valor que té, que llavors podem trobar diferències en una Bíblia en castellà, perquè no és una traducció de la castellana. Això és molt important. Llavors, diu així el capítol primer, creació, origen dels temps sagrats. Al principi Déu creà el cel i la terra era caòtica i desolada, les tenebres cobrien l'oceà i l'esperit de Déu batia les ales sobre l'aigua. Déu digué que hi hagi llum, i hi hagué llum. Déu veié que la llum era bona i separà la llum de les tenebres. Déu anomenà la llum dia i les tenebres nit. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el primer dia. Segueix. Déu digué que hi hagi un firmament entremig de les aigües, per separar unes aigües, referia a les del cel, la pluja, de les altres, i fou així. Déu va fer, doncs, el firmament, que separa l'aigua de sota el firmament i la de dalt del firmament. I Déu veié que estava bé. Déu anomenà el firmament cel. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el dia segon. I així segueix. Amb això ja podeu veure l'estil, no? Jo de fet ho volia llegir, en 2 trossos ho volia llegir tot, però com que aquí ens han dit que haurem de marxar potser una mica abans de 2:15, perquè tanquen ells, doncs faig de moment aquest resum, aquesta petita lectura per introduir, i si després convé llegim més. Anem a analitzar-lo una miqueta, a veure. Al Gènesi la paraula mateixa vol dir origen. Llavors, origen de què? De tot.
És a dir, es pretén explicar tot. Pretén explicar l'origen del món, que seria la part de la creació. Es pretén explicar l'origen del mal, a través del pecat. No? El pecat és l'origen del mal, aquell primer pecat original. Després l'origen de la cultura, perquè es parla de dispersió de pobles, de diversitat de llengües. No? Perdó. L'origen de la salvació, això és el punt fort que el veurem repetides vegades aquí de la Bíblia, és a dir, salvació, és un llibre que parla de salvació, no? I llavors de fet tota la Bíblia, origen de la, i aquí es parla de l'origen de la salvació, no? L'origen de la salvació és amb Moisès, i després, Moisès, tota el que puguem recordar, jo tampoc és que sigui ni expert ni conec, ara recordo massa la història, però sí que és el que va travessar les aigües, etc, i va ser el que va conduir el poble, la persona elegida, no? L'elegit per conduir el poble d'Israel. L'era patriarcal, que aquesta es considera que comença amb Abraham, que és el pare de les 3 religions monoteistes, no? Que sabem, després Isaac, Jacob i Josep, que li destina al Gènesis una gran part, uns quants capítols, perquè va tenir la seva importància, no? Va poder influir molt perquè va ser dintre d'Egipte, va formar part de la cort, no? Del faraó. Per tant, què fa el Gènesis? No? Ens dona resposta a grans enigmes, al cosmos, a la vida i mort, al bé i al mal, l'individu i la societat, la família, la cultura i la religió. Parla de religió, no? És religió i parla de religió, no? Aquí hi ha un element, diu, no teòric, no és un llibre teòric o doctrinal, és un llibre històric i d'aconteixements. Jo diré, sí, d'aconteixements sí, històric ho poso entre cometes i després ho veurem. Veure amb diferents elements, no és tan històric, és a dir, perquè s'equivoca, en definitiva, respecte a altres ciències, no? Que han investigat això abastament. No? Fa responsable a l'home, aquesta és la conclusió, de les calamitats, d'alguna manera, no? És a dir, del mal. No? Però Déu, això seria una mica l'anàlisi que s'acostuma a fer del Gènesis, això no... veient, sí, que s'acostuma a fer i que es pot trobar explicat amb uns matisos uns altres, no? I és amb la direcció de Déu que es busca la salvació de tota la humanitat, no? Això és la pretensió de Déu, no? I llavors Déu dirigeix, no? Com dirigeix l'orquestra. De fet, se li atorga una forma d'home, no? És a dir, en el fons, el seu comportament en molts aspectes, però té un poder infinit, no? Per sobre de les forces còsmiques, per sobre de tot, però en el fons el comportament és com si fos un home, no? Es desprèn, diguem. Què més? Estructura. Els llibres que composen aquests 50 capítols que composen el Gènesis tenen 3 parts clarament diferenciades. Orígens, aquests orígens que fèiem al·lusió, seria com la prehistòria de la salvació, història d'orígens del món, de l'home, del mal, del conjunt de nacions, capítols 1 a l'11, el cicle patriarcal, capítols 12 a 36, i el cicle de Josep, la part última. A veure, la necessitat del Gènesis és, i d'altres llibres, no?, que venen a continuació, és ajudar el poble d'Israel. El poble d'Israel estava fotut, permeteu-me l'expressió, estava fotut per tot arreu, estava envaït, la història ja dic que no sóc expert, però sí, diguem-ne, ho veia tot molt malament, ho veiem fatal, i estava a un punt de deixar, estava a un punt de deixar de creure en Déu, de deixar de creure, i fins i tot fer-lo responsable de tots els mals que tenien. I llavors, clar, sorgeix la necessitat als sacerdots de l'època, les diferents escoles, etc., de fer catequesi, de redactar això. Aquest és un dels objectius. Per això parlo de desafecció.
Bueno, ja hem parlat d'això, el bé i el mal, la fraternitat i l'antifraternitat, perquè hi ha molts assassinats, hi ha intents d'assassinats, de germans, no? La descriuen, no? La salvació. Un element que és clau, que es veu moltes vegades, que el pecat atrau calamitats, això és el que es desprèn, no? Però Déu subministra mitjans perquè es puguin salvar alguns, no? Com és el relat? Està ple de contradiccions. Això la que s'ha començat a investigar, no? La història, l'arqueologia, la filologia, no? Les traduccions, etc. Doncs està ple. Entre altres coses perquè és un recull de narracions, és un recull, algunes de les quals venien de pobles com els acadis, per exemple, és a dir, que estaven allà, que estaven coses primerenques que circulaven i es recullen, i això, afegint-li altres elements, doncs conforma el que després serà aquest Gènesi i altres llibres de la Bíblia, no? La paraula harmonia està present sempre, sobretot en aquest primer capítol, no? Tot és harmònic, Déu crea una cosa harmònica, no? Que deixa de ser-ho quan l'home fum la pota, no? I es diu i surt que és una obra amorosa de Déu, no? Això, diguem-ne que tota la Bíblia, però en particular l'Antic Testament, ara ens referiria. I la creació, seria aquesta obra amorosa de Déu. Algunes o moltes narracions i personatges fins i tot s'han tret de la intenció immediata dels primers narradors i se'ls ha atorgat un simbolisme a posteriori. Aquí entrem en el terreny de les interpretacions, no? Se'ls ha afegit més símbols i més que realment no estaven a la intenció, diuen els experts, això no ho dic jo, dels primers narradors, no? O sigui, per veiem el que som complicats els homes, la humanitat, i sobretot quan es posen els estudiosos, diria, i els teòlegs més, però també els filòsofs, i com som capaços d'embolicar-ho tot, no? Bé, l'origen del Gènesi. Hem dit que està dintre del Pentateuco, que consta d'aquests llibres que podeu veure aquí, Gènesi, Èxode, Levític, Nombres i Deuteronomi, Pentateuco o Torà. Com és el relat? Està ple de contradiccions. Això la que s'ha començat a investigar, no? La història, l'arqueologia, la filologia, no? Les traduccions, etc. Doncs està ple. Entre altres coses perquè és un recull de narracions, és un recull, algunes de les quals venien de pobles com els acadis, per exemple, és a dir, que estaven allà, que estaven coses primerenques que circulaven i es recullen, i això, afegint-li altres elements, doncs conforma el que després serà aquest Gènesi i altres llibres de la Bíblia, no? La paraula harmonia està present sempre, sobretot en aquest primer capítol, no? Tot és harmònic, Déu crea una cosa harmònica, no? Que deixa de ser-ho quan l'home fum la pota, no? I es diu i surt que és una obra amorosa de Déu, no? Això, diguem-ne que tota la Bíblia, però en particular l'Antic Testament, ara ens referiria. I la creació, seria aquesta obra amorosa de Déu. Algunes o moltes narracions i personatges fins i tot s'han tret de la intenció immediata dels primers narradors i se'ls ha atorgat un simbolisme a posteriori. Aquí entrem en el terreny de les interpretacions, no? Se'ls ha afegit més símbols i més que realment no estaven a la intenció, diuen els experts, això no ho dic jo, dels primers narradors, no? O sigui, per veiem el que som complicats els homes, la humanitat, i sobretot quan es posen els estudiosos, diria, i els teòlegs més, però també els filòsofs, i com som capaços d'embolicar-ho tot, no? Bé, l'origen del Gènesi. Hem dit que està dintre del Pentateuco, que consta d'aquests llibres que podeu veure aquí, Gènesi, Èxode, Levític, Nombres i Deuteronomi, Pentateuco o Torà, i durant un temps s'havia pensat que això era obra de Moisès. Ja està, Moisès, perquè és el que va conduir el poble, però després es veuen ràpidament contradiccions.
com per exemple que ell mateix hauria sigut espectador de la seva mort, perquè es descriu la mort de Moisès i les conseqüències. Llavors diu, no, bueno, per poc que s'investigués ja es podia veure que això ell no podia ser, no? L'autor, almenys de tot. Llavors, sobretot va fer un gran avenç la part de l'estudi bíblic, no? I l'estudi del Pentateuc, amb aquesta persona, Wellhausen, que va parlar de 4 fonts, que va descobrir 4 fonts realment, analitzant els escrits, no? La geohebraïsta, la eloïsta, deuteronòmica, sacerdotal, més uns redactors que fusionaven pas les coses i les altres. I llavors al final això donava lloc als llibres aquests d'aquí a dalt. Aquí, per exemple, excepte el deuteronòmic, que és més complicat, però aquí, fixeu-vos, en aquest gràfic podríem veure i això, clar, no cal entrar en detall, no? Però, per exemple, el Priestley, això és sacerdotal, vale? És la traducció. Sacerdotal seria el primer capítol del Gènesi, primer capítol. No sé, i després ho acabarem de dir, no? Però després, a continuació, ja ve la versió, geobaïsta, d'acord? Etcètera, perquè veieu lo intrincat que està la barreja que hi ha aquí de fonts i de coses, no? Clar, és raonable, doncs, que els entesos, els que estudien aquests temes, en casa no hagin arribat a cap acord ple. És a dir, aquesta teoria, la hipòtesi JEDP, va ser molt important, no me'n recordo si això és el segle XVIII, no estic segur ara, el XIX inclús. Han sortit posteriors teories, el volen desmuntar, diuen no, això no tens raó, no, però no hi ha... L'únic que estan tots d'acord és que no va ser Moisès. Bé, això és el que ara si haguéssim llegit tot el Gènesi, el capítol 1, haguéssim anat descobrint això, no? Que Déu va crear el que he llegit abans, no? La nit i el dia, que després va crear el cel i el mar, després el tercer dia les plantes, el quart dia la lluna, el sol i els estels, el cinquè dia les aus i els peixos i el sisè els animals, però fixeu-vos, els rèptils també, ibis, mamífers, les cuques també diuen, el relat diu les cuques que s'arrosseguen per terra, no sé si es refereix als insectes, potser, no? I a l'home. I el setè dia descansar, no? Que això sembla una conseqüència lògica, però té també tota una interpretació, era com dir, escolteu, no us deixeu avassallar pels pobles opressors que us estan oprimint, o sigui, en algun moment s'ha de descansar, en algun moment s'ha de parar. Aquesta és la interpretació que es fa d'aquesta, la lectura que es fa d'aquest setè dia. Llavors, què ens diu la ciència? Aquí no ens podem estendre massa. De fet, si teniu ganes, això podem dedicar tota una sessió a explicar coses d'aquestes. A mi en particular la part aquesta de cosmologia, que sí que l'he estudiat amb més detall, doncs m'apassiona i m'apassiona explicar-la, o sigui, us la puc explicar, no? La part de l'evolució biològica soc més desconeixedor, però també, no? I aquí una mica intento posar les dues coses. La ciència, hi ha una part, la biologia, a través de l'antropologia, a través d'altres ciències, intenta reconstruir l'evolució fins a arribar a l'home, en teoria el ser més perfecte d'aquesta biologia, però abans s'han passat per molts estadis, no? I no dels virus, no? O sigui, coses molt protovida, no? I molècules, clar, abans dels virus. En el fons, els virus són una sèrie de molècules combinades adequadament. Però per arribar a això hi ha hagut una evolució, i això és el que la ciència aquí no discuteix tant com els teòlegs biblistes. No, aquí està bastant clar això. És a dir, són pocs, sempre hi haurà algú que dirà no, això no, que tinc una altra teoria, però no, aquí el consens és quasi total. I ens diu que a partir de, aquí és on menys sabem, la part aquesta d'origen-origen, de les fluctuacions quàntiques, i després d'un període d'inflació, que vol dir molt ràpid, de creixement rapidíssim, però en fraccions de segon,
s'arriba a lo que comúment hem anomenat Big Bang. El Big Bang seria aquell moment en què comencem a veure l'univers. El comencem a veure, perquè fins aquell moment això d'aquí no es veia, eren sopes de quarks i fotones i coses que no es podia veure. El que no emetia, els fotons estaven lligats allà, no podien sortir. En aquell moment que poden sortir és aquest moment que s'ha datat amb 380.000 anys després del moment inicial, d'acord? I això amb bastanta precisió, aquests 380.000 anys, d'acord? Després una edat que, bueno, de fet, el fons de ondes, el fons de microones, que avui en dia encara s'observa, seria el ressò, d'alguna manera, d'aquesta, anem a dir, explosió. S'utilitza la paraula explosió, però no és el que descriu bé el que és el Big Bang, perquè una explosió seria perquè hi ha aire, perquè hi ha un espai en el que es pot... Però aquí es crea l'espai mentre es produeix això. D'acord? És a dir, no és que aquesta espècie de medusa o campana estigui i la puguem veure, no, això és una representació de que tot està aquí dintre, és a dir, l'espai i el temps estan a dintre d'aquesta campana, i això només vol dir, doncs, per exemple, aquesta línia seria la velocitat a la que s'expandeix el propi univers, s'expandeix des d'aquell inici. Però ja dic, això hauríem d'explicar-ho amb molt més detall. Una curiositat seria aquesta, que 400 milions d'anys després de l'inici, doncs es comencen a formar els estels, no fins a llavors, i per això es parla d'època fosca, perquè no hi ha encara estrelles, no en trobarem, si anem buscant enrere, de fet no se n'han trobat, però a partir d'allà sí, no? Les observacions, clar, avui en dia les fem des d'avui, nosaltres estem, diguéssim, ja ha passat tot aquest temps, aquests 13.700 milions o el que sigui, estem per aquí, diguéssim, en algun puntet d'aquest immens univers que ocupa tot això, anem a dir-ho així, ho representem d'aquesta manera, i mirem en telescopis, i llavors veiem coses llunyanes, de les quals la llum ens triga a arribar, també, és a dir, estem veient, per exemple, aquests primers estels que estem veient d'aquí, o galàxies, doncs són objectes, els veiem com eren fa centenars de milions o 1.000 milions d'anys enrere, 2.000 milions, etc. Això és el que veiem avui en dia, perquè la llum ha trigat en arribar. Ja sé que això, per explicar-ho és complicat, no? Però bueno, és per dir que la ciència té clar el model i no són 7 dies. Conciliació actual, diguéssim, sí, entre la pròpia Església, les seves interpretacions, la teologia i la ciència, i durant molts segles, només en el darrer segle, i encara diria més, potser en els darrers 50 anys, s'ha arribat a l'Església catòlica ha arribat a dir no podem anar contra la ciència, o sigui, al revés, hem de saber, ho hem de poder veure conjuntament, no? Això pot ser, segurament serà matèria d'una altra sessió, com ha evolucionat el pensament de l'Església catòlica, sí, perquè també és força interessant al respecte. Llavors, quines conclusions s'ha arribat, no? Pues que la ciència té com a objectiu el com són les coses, com, no? Com i la causalitat, no? Que una cosa condueix a una altra, etc. I la Bíblia el per què i el per a què. Quina és la causa primera, quin és el resultat últim, diguéssim, no? Seria això, no? La Bíblia. Cal dir que la ciència, és evident, no? La ciència és una cosa, general, les disciplines científiques són dinàmiques, és a dir, no sabem avui el mateix que sabien en el moment que s'escrivien aquests llibres de la Bíblia, i no sabem avui el mateix que sabran les nostres futures generacions, és a dir, va avançant, és una cosa dinàmica, mentre que la Bíblia és estàtica, es va escriure, allà està, i què ha canviat? Les traduccions i les interpretacions, és l'únic, no? Per tant, té una dificultat afegida, no? És difícil de pensar la Bíblia en aquest sentit.
no? Perquè no ha pogut, ho van escriure en una època determinada, amb una cultura i amb uns coneixements també científics, matemàtics, d'aquell moment, sí. I han dit la Bíblia s'orienta a la salvació de la humanitat. Aquesta és la manera de despejar dubtes. La ciència no, la ciència és coneixement, és conèixer, no? Però això que deia, no? Tot i així ja hi ha un llenguatge d'empirisme d'aquella època, d'observacions astronòmiques i que feien les persones, no? Del seu entorn, i mític. I tot això es fon en la religió, on intervé la fe, òbviament. Gènesi 1 i 2, l'1 és el que es podria descriure amb aquell gràfic que hem vist abans de els 6 dies més el 7è de descansar i la creació, i el 2, en la part 2, comença un relat que és totalment diferent. De fet, ja hem dit que era un relat produït per un altre grup de jueus, no? Que no és el grup sacerdotal, d'acord? I a més escrit en una altra època, és a dir, de fet, està escrit amb anterioritat, és a dir, l'1 és posterior, el vam escriure posteriorment al 2. Llavors, Déu, es pot veure des de potser les dues bandes, no? Com a font d'energia, matèria i informació de l'univers, no? Que és el que avui parla molt la ciència mateixa, i es pot veure com impuls creador, no? L'únic aquí entraríem en una altra qüestions teològiques, no és la creació així i ja està tot, sinó que és la creació contínua de la que parlen els teòlegs, no? Però de fet l'univers no deixa de crear-se, poso ara entre cometes, si m'ho miro com a científic, no deixa de crear-se constantment, no deixa d'expandir-se, no deixen de produir-se nous astres, no deixen de produir-se. O sigui que veiem, no? Però posant cadascú a casa seva, diguéssim, es podem entendre, no? Científics i... Perdó. Vale. Però hi ha contradiccions, és evident. Entre Gènesi 1 i 2. El 2 és el que parla de... Bueno, fa un relat diferent, és com si tornés a començar, no? Si us en recordeu. El Gènesi 2 comença a tornar a relatar, doncs Déu va fer això, però ho diu diferent, diu que va agafar de pols de la terra i va crear l'home, i després la dona la crear des de l'home. Bueno, no és el relat que havia fet en l'1, és molt diferent, és molt més poètic, és una altra cosa, no? Sí, ja hi ha diferències importantíssimes entre un i 2. Entre el dia primer i quart, perquè parlo de contradiccions respecte a la ciència, entre el dia primer i quart, perquè aquí diu Dios creó la noche i el dia, però nosaltres sabem que la nit i el dia són resultat que el sol ja existeix, diguéssim, la terra gira, no? Però aquí no, aquí el sol el crea el quart dia, no? Llavors, vale. Però clar, podem imaginar que això és el que les observacions de l'època, que eren tan poques, encara pensaven que la Terra era plana, doncs clar, podien donar això i no gaire més, no? Per tant, Déu-n'hi-do el bé que està, ara ho veurem. Sí, que la lluna, sol i els estels abans, no? Dic, clar, haurien d'estar abans perquè, de fet, sabem per la ciència que això s'ha fet abans del mar, no? I abans de l'atmosfera, no? Per tant, també està mal posat el dia quart, hauria de ser el dia aquí, no? Entre l'1 i el 2, no? Ja veieu, les espècies, clar, parlar dels rèptils, d'amfibis, no? Estan més a prop d'aquí, no? És a dir, del mar, els amfibis, no? Surten, no? El mar és l'origen de la vida, hi ha també un ampli consens amb això, però clar, potser primer estan els amfibis, els rèptils, després les aus, no? Els mamífers els últims, les cuques estarien abans inclús d'aquests, les cuques, els insectes, no? Aràcnids, tot això, artròpodes, no? Bueno, i totes altres formes de vida, bacteris, etc. I a l'home, no? I a l'home, clar, com l'expliquen, no? És evident, no? Que això canta. I això ha fet a molta gent desapegada o de l'església, de la fe i també amb ganes a vegades de justificar-ho, no? De dir, veus, és que aquí diu això, no? Clar, diu això, és que està equivocat, això està equivocat. Llavors, clar, però si fem aquesta lectura que dèiem abans, es poden conciliar posicions i podem,
això és el vostre llibre, però jo tinc la ciència que m'explica l'univers d'una altra manera, i això l'Església avui en dia ho accepta, d'acord? Catòlica. No altres llocs, que hi ha llocs que no s'accepta això encara. Tractant-se de textos d'inspiració divina, per què no s'aproxima més a la realitat del món i la seva evolució? Vale, això és una pregunta que us llenço per després. Vale? Bé, ara em queda aquests elements que jo dic de confluència, no? Potser pocs, però n'hi ha. Un d'ells és aquest, que hi hagi la llum. Això ho hem llegit abans, no? Capítol 1, versicle 1. Això ho diu, que hi hagi la llum. Fixeu-vos si vaig aquí. Aquí va haver un moment, aquests 380.000 anys, aquí es va fer la llum, realment. És a dir, això, ho he dit abans, ara ho diré una miqueta més, això és perquè aquella sopa, diguéssim, de partícules amb fotons, que són la llum, estava tan apretada entre si, que la pròpia força atractiva, els xocs que es produïen, en definitiva, feien que els fotons no poguessin sortir fora, estava allà dins. Llavors, com ho veuríem això si ens poséssim a fora, allà, diguéssim? Què veuríem? Que no hi ha res, no hi ha llum. No hi ha llum. Els fotons, el seu camí, el seu recorregut s'intercepta tan ràpidament que no poden donar lloc a llum. No es veu res. Allò està fosc. I llavors, quan això jo ho vaig estudiar, i el dia que estava a classe me'n recordo que quan ens explicaven això, els fotons, i dic, ja està, això és el Gènesi. I se hizo la luz. Potser és que jo ho volia veure així, no? Però realment hi ha aquest paral·lelisme, no? Amb l'explicació que dona la ciència, realment. El caos i l'impuls creador, no? Això també en parla el Gènesi, en un altre punt que no hem arribat a llegir, però ho diu, que al principi tot era caos, i llavors és aquest impuls creador que ordena, no, les coses. Bueno, podríem assimilar aquest caos a les fluctuacions quàntiques, a la sopa aquesta de quarks i altres partícules, i a l'impuls creador, aquest Big Bang, aquesta expansió de l'univers que es produeix a partir d'aquell moment inicial. Vale. Després, en quant a l'evolució biològica, hem dit que té molts fallos, però, home, Déu-n'hi-do, posen els peixos, primer les aus, i últim els mamífers a l'home, dius, això està bé, o sigui, encara feien algunes estimacions o fruit d'observacions o el que fos en aquell moment, no massa ciència, no podem ni dir que existís la ciència en aquella època com a tal, com la coneixem ara, però que hi ha alguns punts que sí. No? I el relat aquest, el segon relat és el que és a partir del segon capítol. No? I el segon capítol és allà on es parla del pols, de l'alè. Això crida molt l'atenció, el del pols, l'utilització d'aquest concepte, perquè en el fons tots venim, a vegades es diu, jo estic nosaltres, de molècules, per exemple, d'hidrogen, que ja estaven presents en l'univers fa milions i milions i milers de milions d'anys, d'acord? I és veritat, això, l'altre, o la pedra, o el no sé què, o un compost, no? X, és a dir, que al final això és com dir, aquí venien a dir, tot està fet, no? De pols crea l'home, de pols crea tot, no? El pols de la terra, no? Doncs no va tampoc tan allunyat, aquest concepte, no? Bé, ja anem acabant. Podem prescindir de Déu? Una altra pregunta que us deixo també per discutir, per dialogar, i totes les que vosaltres vulguem entre tots fer-nos. I aquí el que us poso és, aquest que es veia a la foto, aquest és l'Alexander Vilenkin, un rus, físic teòric, que estava ple de bombolletes, ara hi arribarem, i això és un d'aquests papers, un d'aquests que parla de la creació espontània de l'univers a partir del res. Es fan també moltes tesis d'aquestes. Aquí, evidentment, aquí hi ha un problema, la ciència té un problema amb aquest moment inicial, que no tenim manera, almenys per avui, d'arribar a aquest instant zero. És a dir, per observacions
perquè hi ha com una... No podem arribar. Sí. El més que hem pogut arribar és als 380.000 anys, diguéssim, a través d'observacions indirectes. No? Però això, el que ha passat abans, això ho hem de deduir, diguéssim, no? Per ara, que no dic que no s'arribi a aconseguir. Llavors, això parla de que a partir de fluctuacions quàntiques, les fluctuacions quàntiques serien, doncs imagineu-vos, no? Que en el buit inicial, imaginem que hi ha un buit inicial, però aquest buit no està al buit, perquè es poden crear parelles de partícules, partícula i antipartícula, espontàniament. I això ve del principi d'incertesa de Heisenberg, això s'ha comprovat, i això a més es parla això té una energia, l'energia del buit, i a partir d'allà i amb certs models s'arriba a que a partir d'aquestes fluctuacions convenientment agrupades, diguéssim, si casualment s'agrupen d'una determinada manera, dona lloc a unes bombolles, i això podria haver donat lloc no a un univers, no us penseu, sinó a diversos, que és la teoria, és el que conjetura el Vilenkin. Per això en aquesta foto que està, un trucatge, no? Lògicament, però això simbolitzaria universos diferents, que fruit d'aquestes fluctuacions tindríem en aquesta bombolla un univers, que després això s'ha expandit, aquí un altre univers, amb la particularitat que no podem conèixer, perquè la llum no es pot escapar d'aquest univers, només pot viatjar per l'espai d'aquell univers. O sigui, li suposa una frontera aquesta bombolla. Per tant, no podíem mai saber que existeixen altres universos. I això és el que va teoritzar Alexander Vilenkin, que aquí se'l veu, és ell, amb bombolles de sabó, segurament, per fer una foto, no? Simpàtica. No amb universos, I ja està. I és el tercer element, és aquest, la creació d'universos a partir del no-res, que és un article que, això, com que penjarem la presentació, també la podreu tenir totalment a l'abast. Conclusió. Hem intentat contestar si hi ha contradicció entre el Gènesi i la ciència. Hem vist la Bíblia, hem analitzat una miqueta el Gènesi, també una miqueta l'evolució còsmica i biològica, hem vist això que porta a la conciliació actual, no? El fet de dir que hi ha diferents propòsits per la ciència i per la Bíblia en general. Hem parlat de Gènesi, però en general. I desenvolupaments, no? Una cosa és estàtica, l'altra és dinàmica, i la raó diguem-ne, el punt principal és pensar que la ciència el que busca és el com, i la Bíblia en general, el llibre sagrat i la religió que l'utilitza com a llibre sagrat, que són diverses, no? Ja hem vist, els hebreus per una banda, l'Antic Testament, i els catòlics, cristians, per què? I hem vist elements contradictoris i punts de confluència.